O llum dels pobles, flor gentil que sou lloada en tots els temps. Salut, o Verge, protegiu els fills amb vostra mà potent. Mentre la pàtria anhelant respon als cants olius del cel i amb llirs les roses combinant, l'altar vetust us enguarneix. Benignament des dels alts cims, vos, com l'estrella més brillant, les negres ombres de l'avís foneu en blanca claredat. Dels fraus del regne de l'horror allibereu els bons fidels i, destre, el nàufrag en el món el senderó segur marqueu. I al vostre temple i al cambril mireu, o Verge, els grans aplecs. La joia tinguin d'assolir per vos, patrona, el viure etern. A vos, Jesús, glorifiquem que de la Verge ens heu nascut, amb l'etern Pare i l'Esperit, ara i per segles sense fi. Amén.